El polígon industrial de Sant Ferriol acollirà una empresa càrnia del grup Canyigaral. L'obra d'urbanització del polígon ja està feta, ara falta que l'empresa sol·liciti les llicències per implantar la fàbrica. Aquest polígon és una sola parcel·la en què es preveu que molt aviat ja comenci, o sigui, l'obra d'urbanització ja està feta i faltarà ja que comencin a demanar les llicències ja per implantar una fàbrica, que hi ha un projecte bastant important. És una empresa del sector càrnic, del grup Canyigaral, i bàsicament serà de producció d'embotit. Producció d'embotit, també es farà tot el procés en principi aquí, des de l'arribada de la matèria primera, que és la carn, fins a produir l'embotit, inclús el llescat i l'envasat. El polígon és compartit amb un altre poble garrotxí. Aproximadament un 80% pertany a Sant Ferriol i el 20% restant a Besalú. Sant Ferriol és un municipi que es nodreix principalment de subvencions. La instal·lació d'aquesta empresa al polígon comportarà un impuls econòmic important pel poble i també generarà llocs de treball a nivell de comarca. Els ingressos solen ser a base de les subvencions, una part d'impostos, però no tenim grans ingressos, no? I amb el polígon es preveu que hi hagi una aportació d'ingressos i evidentment també donarà molts llocs de treball. Llocs de treball, sí, però que tenim 250 habitants, per tant, quasi que potser hi haurà tants llocs com habitants. Però sí que la zona de Besalú o dels voltants ens afavorirà molt que donarà molts llocs de treball.